Amb tots vostès, Marina Rossell. Què tal, Marina? Com estàs? Doncs mira una mica més i... No, no, t'he agafat al moment. Escolta, abans de res, t'haig de tornar això. Ah, ulala. Doncs això, sí, unes ulleres de sol, però ara som l'hivern, nen. Bueno, però te les vas deixar... te les vas deixar a un lloc que estava jo... Sí. I te'ls havia de tornar, quan fa d'això? 6 mesos, potser? A un concert a Palma... A Ciutadella. A Ciutadella, sí. I he pensat, avui que la veuré, dic, li torno les ulleres de sol. Vol dir que ets bona persona? Te les he guardat. Me les ha tornat. Que, per cert, Marina, o sigui, tu no has parat. O sigui, els últims mesos, amb la gira del disc de 13 llamps, has anat a cantar a moltíssims llocs. O sigui, no has parat. Per sort, he tingut molt de feina. Sí. Pensa que també venim d'on venim, no? De la pandèmia. De la peste que ens ha rodejat i que encara volta. Però he tingut molt de treball, sí, molt de concerts. I això em dona molt de força, eh? Que, de fet, mai has parat. És a dir, al llarg de la teva trajectòria has cantat, si mirava abans l'altre dia, tots els llocs que has cantat, o sigui, llocs espectaculars. Per exemple, vas cantar a Iraq abans de la guerra. Vaig cantar a Iraq abans de la guerra. I vaig cantar a Bòsnia després de la guerra, que era la primera vegada que jo sentia aquesta olor permanentment cremat, que d'alguna manera era el que et havien explicat de la guerra, no? Una olor permanent, tots aquells hotels, l'esquelet del Holiday Inn, tot on... És impressionant, però abans de la guerra, que és a Iraq, va ser... Jo hi vaig anar a cantar amb un grup internacional, com Escut Humà, i em va impressionar molt, coses insòlites que jo penso que m'han colpit, no? Com ara què? Doncs cantant en una escola on a la guerra anterior, del pare del Bush, aquesta guerra... El seu Bush pare, no? Sí, que a l'hotel on jo estava hi havia una cara seva, allà sota un quilim, sota l'alfombra, perquè la gent la trepitgés. Coses insòlites. I allí, en aquesta escola, hi havia, amb una d'aquestes bombes de deflagració, tots els cossos dels nens i nenes a les parets. De seguida està dit, Ricard? I això em va impressionar, no crec que jo mai més torni a viure un impacte així, no? I vaig callar i vaig cantar el cant dels ocells. Em van demanar que cantés una... Però, en fi... Les guerres actuals són les que ara són importants, no? Per nosaltres, que són coses... Mai ha deixat de ser-hi, no? Clar, que parlem del passat, però la guerra en aquest moment de l'Iran, que em maten una persona amb pena de mort només perquè ha anat amb una mani, no? En fi, jo, si no hagués sigut cantant, no hauria viscut tot això, i tinc molt d'agraïment. Tinc, en aquest moment de la meva vida... Tinc una sensació d'agraïment profund, no? Perquè vaig arribar en el moment de la transició, soc una cantant de la transició, a l'any 76, encara que el 74 ja començava a cantar, encara que fos infermera començava a cantar, i m'agradava perquè és el que portava a dintre. I jo recordo que era el moment en què vaig conèixer la Mariola Campmany, el Salvador Espriu, la Mercè Rodoreda... Tu vas arribar a Barcelona... Teresa Pàmies... A posar injeccions, perquè tu vas infermera, no? Jo vaig fer auxiliar d'infermera, sí. I allà vas entrar en contacte amb tota aquesta gent que ara deies. Sí, perquè és una cosa que jo m'agradava, el que més m'agradava era cantar. I era el que volia ser. Ho tenia dintre, cantar. De petita ja havia fabricat una capsa de sabates i amb unes... Les cordes? Amb unes cordes de la mateixa capsa de sabates li vaig anar traient diferents tonalitats, sí. I bé, he pogut lograr aquest somni, viure d'aquesta feina, d'aquest ofici, perquè és un ofici. Per mi és un ofici, no em considero un artista jo, nen, sincerament. Em sembla que un artista és el folclè, no? Ja, és que tu, segurament el fet de venir d'una família de pagesos t'ha marcat d'alguna manera aquesta constància, aquesta manera de treballar que tens, que no t'oblides del que toca cada dia.
de cuidar-ho, de cultivar-ho? A mi em va fer desconfiada ser filla de pagesos. Sí, perquè jo recordo que quan ho tenien tot ben apriat, aquesta és la paraula que feien servir, podia venir una pedregada i quedar-se sense res. I els pagesos, que són molt observadors i són els primers observadors de la naturalesa, els primers, eh? Jo vaig aprendre moltes coses que no li donava importància al nom dels ocells, a les plantes, no li donava importància. Només pensava en el que no havia après i no donava el valor al que havia après de ser d'origen de pagesos. Regaves una mica els orígens, no? Sí. Clar, perquè jo hauria volgut ser universitària, hauria volgut ser com altres amics que em vaig relacionar a la universitat i aprendre de coses importants, de filosofia. I després he vist, vaig reconciliar-me amb aquesta part dels meus orígens i he vist que vaig aprendre coses fonamentals. L'agraïment, que et deia abans, la generositat, la reciprocitat. A l'època, ara no sé si encara es fa, però a l'època de que jo ajudava els meus germans a la vinya, doncs era el que es deia el tornajornal, per exemple. El tornajornal era que els veïns de la vinya del costat venien a ajudar-te a tu i tu als altres. I després al final es donaven doncs, un sac de... Els agraïments, no? Els agraïments. Clar. Si eren cireres, doncs unes caixetes de cireres, de cireretes, i es feien aquest tornajornal, no? Ara no, ara sempre hi ha algú que compra, algú que ven, i ara en aquest moment, Ricard, hasta l'amistat es compra, que és el més bestial, no? L'amistat també es pot comprar, i abans no. Abans estat, i ara ja tot es compra i es ven. No t'agrada el món que anem deixant, que es va degradar, com es va degradant? No, perquè hi ha coses molt interessants d'aquesta era, no? Hi ha coses molt interessants. Mm. Però hi ha coses en què... no sé, ara ja es parla ja de persones que tenen econsietat, no? Quina frase, no? Econsietat, no? Sí, sí, abans també el Molina ens deia això, no? Diu que potser el fet de parlar tant del canvi climàtic el que fa és generar aquesta pressió a una generació futura que no l'ha de tenir, que és una generació que tindrà moltes oportunitats, moltes més que moltes altres, no? Segurament. I que ho fem perquè generem aquest discurs tan apocalíptic, no? Deia ell. Sí, és un discurs apocalíptic, però realista, no? Realista, també. Però jo crec que cada un de nosaltres podem fer coses. No tot ho han de fer els governs, ni els que ens manen, ni els que... Jo crec que en cada un de nosaltres podem canviar les coses. Mm. Que, per exemple, que, Marina... Coses simples, eh? Com posar la brossa allà on que correspon. No cal gaires coses, eh? Cantes per això. És a dir, per què cantes, tu? Per plaer de comunicar. I per comunicar què? Per comunicar... parlant de mi, parlo dels altres, també. No? I comunicar emoció. És l'únic que puc comunicar, amb emoció. És el que més m'importa comunicar, vaja. És un repte, eh? Ja, i per això vas a buscar, segurament, amb les teves cançons, allà d'on venim, no? Segurament, que és el que estàs fent, sobretot últimament, no? Que tot el que ens presentes són cançons que van a parlar d'aquest passat més recent, o potser no tan recent, perquè molts l'hem oblidat o l'estem oblidant molt ràpid, no? Del que hem viscut, pel que fa a les guerres, per exemple, pel que fa a qüestions més generacionals o més biològiques, fins i tot, no? Generacionals. Mira, aquest estiu, que parles d'una generació nova, et recordo que em va trucar un noi, una jove, es havia mort l'estimada Núria Feliu, i em va trucar un noi i em diu, escolti'm, ja es veia que aquell noi anava atrafegat, no? I em diu, miri, per favor, s'ha mort la Marina Rossell, podria parlar d'ella? I jo pensava, què més voldria, no? Un cop morta puc poder parlar d'ella. No era la Marina, era la Núria. Ah. Clar, vull dir-te que hi ha una generació meravellosa, espontània, no? Jo què sé, jo un dia recordo que anava en un avió i va venir una noia jove, també, molt impetuosa, i em diu, quina alegria trobar-te. Anàvem a cantar al País Basc. Quina alegria trobar-te. I gràcies, no? Gràcies. Diu, és que mira, a mi se m'ha mort la meva tieta
i porto les cendres i no hi ha res que li agradaria més que si les pogués posar al costat teu. No. En el viatge. En el viatge. I jo em vaig quedar tan parada, anava amb un músic, amb el meu fill de Vèquia, i ens vam quedar, i sí, sí, aquella noia ens va deixar les cendres de la seva tieta perquè creia que era el gran homenatge que li podia fer, i ens la va deixar allí al costat. I era encara quan donaven diaris... Perdona, tu vas viatjar tot el vol amb unes cendres al costat? Sí, tal qual. D'una fan senyor, teva? D'una fan meva, que la seva neboda, meravellosa persona, anava a esparcir-les, és que escampar les cendres al País Basc, que era el lloc on ella era el seu origen. Jo recordo, clar, teníem les cendres allí i llavors donaven diaris, no gosàvem ni agafar el diari, ni a prendre aigua... No, fos gràcies que et caigués a terra, saps? Tota la vida que li vas donar i després... Vam viatjar amb les cendres i quan vam aterrar va venir i ens va dir... Bueno, t'ho agraeixo molt, no pots imaginar el que has fet, com si jo, no sé, era una cosa meravellosa que jo havia fet per aquella noia. I em va encantar. Aquesta és una nova generació que és espontània i està molt bé. Jo crec que està molt bé que et passi això. Doncs no podem parlar de la nova generació. Clar, tu, Marina, tens una veu extraordinària. No sé si et cuides molt la veu per tenir aquesta veu i per tenir... sempre aquest to, no? Que mai perds, que al contrari, que amb el temps vas com refinant més encara. És un do, Ricard. Jo no m'ha vingut donat. Jo el que faig és conservar-lo, no agredir la veu, no prendre substàncies, no, jo què sé. Anava a dir no parlar gaire, desrecomanar no parlar molt, però a mi m'agrada molt parlar. Però em cuido, sí, em cuido. S'ha de dormir bé i em cuido. Però és... La tens assegurada, la veu? No la tinc assegurada. Ja sí que la té assegurada, la veu. Sí, sí. Em sembla que una vegada em va dir el Raimon que coneixia un cantant que l'havia assegurat. Guai, el Raimon, l'altre dia. En el teu cas no, no la tens assegurada. No la tinc assegurada perquè per molts diners que em paguessin jo tindria tanta pena que no caldria, no sé, no compensaria. Jo el que vull és... cantar fins que la biologia em abandoni, fins que em mori o em cansi. Marina, tinc moltes coses a preguntar-te, però abans m'agradaria sentir-te cantar. Sí? Et sembla bé? A veure, sí, clar. Pot entrar la guitarra? Què ens cantaràs? Un trosset de què? Cantaré un... Sí? Et cantaré un trosset de Morir d'un llamp. Moltes gràcies, maco. Molt amable. És un jac, eh? A veure... Si et deixen d'estimar camines cap a les ombres et preguntes si ja estava escrit, si havia de ser així. Si et deixen d'estimar, s'apaguen totes les coses, camines cap on neix el vent, veus el món molt més trist. Desitges només morir d'un llarg, morir d'un llamp, morir d'un llamp, com un llop. Morir d'un llamp, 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 entre els llops. Si et deixen d'estimar, qui sap què et podrà consolar? Escura vivint-lo, sempre ha sigut així. Si et deixen d'estimar, mires el riu, mires les canyes, ets en el pedregar, mires com tot se'n va,
desitges només morir d'un llamp, morir d'un llamp, morir d'un llamp. Com gos, morir d'un llamp, morir d'un llamp, morir d'un llamp, morir d'un llamp, morir d'un llamp. Entre el gos. Morir d'un llamp. Que, per cert, és una cançó que té un videoclip, que és molt especial, d'un lloc, d'un paisatge, que ara veurem aquest videoclip, Marina, que és, no sé exactament on està gravat, això, perquè és un poble molt especial. Està gravat pel Mont Vell, sí. Les muntanyes del Mont Vell, que és el món, vol dir muntanya de mel, però no direm el lloc exacte, perquè sempre hi ha molt vandalisme i s'ha de protegir, això. I és el lloc on van néixer els meus besavis. Uau. Sí, aquí van néixer. I ara no existeix, un poble abandonat. És així, abandonat. Deixen d'estimar, s'apaguen totes les coses, camines cap on neix el vent. És d'on vens tu? És d'on vinc jo. Eren pastors i jo vinc d'aquests, bueno. M'encanta. Un poble abandonat. Pel temps, pels avatars. Després van anar a viure a Bellvei, que és on va néixer la meva mare. Gornal, que és on vaig néixer jo, pobles petitonets. I és d'on vinc, Ricard. Sempre m'has fet això, d'anar a buscar les arrels de les coses, de moltes cançons i de moltes històries, i és per això que avui també volem anar a buscar una arrel, Marina, amb tu, molt concreta. L'arrel de Neus Català. Que entri Xavi Canalias. Com què tal, Canalias? Com estàs? Molt bé. Oi. Què tal, Marc? Molt feliç avui, sempre és un plaer. Home, i tant. Sempre és un plaer rebre a la Marina. Com estàs? Bé, aquí, en family. I tant, hem anat a buscar una arrel molt important, que és el teu vincle, sobretot, al llarg de 40 anys amb la Neus Català. No, 40 no, nen. Més de 40 o menys? Menys de 40. Me la va presentar la Montserrat Roig i va ser una lliçó de vida. I tant. I, a més a més, els Guiamets hi has anat sovint. Sí, Blanca, esclar que sí. Recordem qui és la Neus Català. Vols que la recordem plegats? Hem anat als Guiamets, hem anat a parlar de la Neus Català, però també hem anat a parlar de tu. Els Guiamets heu anat? Sí, hem anat als Guiamets. De fet, tu i jo vam anar, Marina, als Guiamets. I tant, exacte. En una visita que em va fer la Marina extraordinària. De fet, és l'última vegada que vam veure i que tu vas veure la Neus Català. L'última vegada. Al cap de pocs dies va morir. Va morir. I d'això n'hem parlat, també. Exactament. Ja veureu aquesta visita tan especial que hem fet. Precisament als Guiamets, al Priorat. Mariona, aquesta és la casa on va viure Neus Català. Sí. Què et passa pel cap quan escoltes el seu nom? Bueno, com que nosaltres som com a família, som família, perquè tota la vida que ens coneixem, quan escolto la Neus Català, és la Neus Català, per a mi. La Neus de tota la vida. La Neus de tota la vida. No és un personatge per a mi, no. És més important que un personatge. És família. Estimat Rosselló, si podies venir. Els propietaris, quan la van comprar, no sabien que aquí havia viscut la Neus Català. No. I una foto de la Neus Català. Perquè com que venen estudiants o venen nens a fer colònies i es porten a veure on vivia la Neus Català, doncs devien pensar, bueno, posem aquí la foto, dic jo, posem la foto i així sabran qui era la Neus Català i els nens. Aquí, precisament, la Marina va ser una de les últimes en veure la Neus en vida, juntament amb el Ricard Ostrell. Vaja. Te'n recordes d'aquell dia? I tant, era present. M'ho expliques? Van pujar, los dos, i ella estava al llitet. I la Marina va dir, calleu, el Ricard i a mi, callats. I comença a cantar a la capçalera del llit,
I tu creus que amb els llavis li seguia la cançó? Només de sentir la veu de la Marina, ella va fer una reacció, no? Una reacció que la pell se't posava de gallina. Sí, sí. I ella allò, volent aixecar encara... El puny. El puny. I jo deia, pot ser possible? Pot ser possible? Pues sí, és possible. Que els últims dies reconegués la veu de la Marina va ser molt impactant, no? I suposo que per la Marina també, eh? Suposo que sí, suposo que sí. Suposo que sí, tal com és la Marina, sí. Tal com és, sí. Com recordarem a Neus Català? O com recordaràs a Neus Català? Jo la recordaré, primera, amb molta força, fins a l'últim moment. Però l'altra és tot el que m'ha ensenyat. Que, per cert, aquí darrere ens queda la Serra de Pàndols. Però no ho podem veure amb la boira. Avui no ho podem veure. Avui amb la boira, res. Però l'anirem a visitar des de les alçades. Avui he tornat a la Serra de Pàndols i a la cova he trobat la sabata. Miquel, i allà tenim els Guiamets, eh? Sí, exactament. Des de l'altra banda del riu el podem veure. Ara mateix, per això, som a la Serra de Pàndols, sí, on es va lliurar la batalla de l'Ebre. Sí, és un dels llocs més icònics. Estem a la cota 705, aquí a Pàndols. Aquí al davant tenim cavalls. I un altre punt també importantíssim. Importantíssim. I són dels espais doncs, on hi va haver més contundència del que se'n diu la batalla de l'Ebre. I a més estem molt contents que la persona més famosa del poble doncs, sigui això, una lluitadora antifeixista de la Catalunya rural, comunista, no internacionalista. És un honor. De fet, aquí també va venir la Marina Rossell. Sí. Què va passar aquí? Sí. Doncs bueno, vam arribar, vam vindre els tres, em va demanar la Marina no, si podíem vindre. Vam vindre i quan estàvem aquí, doncs, bueno, la Marina va començar a cantar una cançó. Les sabates d'en Jaume. Les sabates del Jaume. I, a més, amb els Guiamets i amb la Neus Català en concret, la Marina sempre ha vingut i, bueno, i sempre ha estat allí i, bueno, tenim una bona amistat. Doncs, Miquel, amb aquestes vistes acabem. Moltes gràcies. A valtros. Clar, això... Jo vaig presenciar i va ser un privilegi, però Marina, explica'ns tu, qui era Neus Català? És que és història viva, clar. És una dona que va lluitar a favor de la República, al bando de la República, van perdre, van a l'exili, com moltíssimes més persones. Allí va col·laborar, va començar a col·laborar amb la resistència francesa, es preparaven per la Segona Guerra Mundial, i allí va ser delatada i la van detenir a la Gestapo i van anar a raure en un camp d'extermini de Ravensbrück, que també conec bé, clar, i hem anat... Hi he anat moltes vegades. Aquesta és, en síntesi, la història de la Neus Català, com a moltes d'altres persones, homes i dones, que van fer aquesta resistència i han conservat aquesta memòria extraordinària que ens han llegat. Perquè jo quasi que tinc com un deure ara, ja en aquest moment, d'explicar-ho. I si te vaig portar tu, Ricard, és per fer aquest traspàs que a mi van fer també la Montserrat Roig i la Campmany, com et deia abans, i altres persones, no? Saps? Fer una mica aquest lligam d'anar passant la història, anar passant, no? De generació en generació. Sí, sí, clar, de generació en generació. Memòria oral viva. També és espectacular com recorden la figura de Neus Català als Guiamets. Com la reivindiquen, que és el que caldria fer amb moltes figures. I la reivindicació i la part humana és una cosa que no es pot dissimular. I els habitants dels Guiamets, quan parles de Neus Català, els hi canvia la cara. Perquè tenia una força. És un orgull per ells. Sí, és perquè una força és que va viure... La Neus Català, amics, va lograr el que el Hitler no va poder. Primer va morir el Hitler, però ella no va poder amb ella. Sí, sí. No va poder amb ella, saps? Va viure fins als 100 i 40 anys. Marina, la força que ella tenia és la que tu fas servir també per cantar, no?, d'aquesta història. Canalies, moltes gràcies per acompanyar-nos. Vinga. Canalies. Bé, Marina. Hem d'anar acabant, però abans encara hem de parlar, per exemple, de l'amistat, perquè la Neus Català era molt amiga teva, no? Sí, clar que sí. I? Quina sorpresa hi ha ara? Però si jo també en porto un per tu! El tinc allà i on és? Àngel Llàcer, què tal? Com estàs? Bona nit.
Jo em portava amunt perquè no venies. Espera, s'hauràs aquí al meu costat. Jo? Sí, ah, jo, sí. jo ho he preguntat si venies tu perquè m'ho he temut. Per què? Per què t'ho pensaves? No, el Canalies aquest m'ha dit que no. Que no venia. Oh, clar. No li has dit no. Perquè era una sorpresa. Hola, Àngel. Escolta'm, com estàs? És que, bueno, la gent ha de saber, a veure si ho expliquem bé, això, nens. Ui. Bueno, ja saps que això, ja saps el títol de les coses, no? Tu d'aquí. Què vols dir? El grèvol, el llaurer, totes les coses. El grèvol no es pot collir. Això és un vesc, no? El vesc. Sí, el vesc. Que s'ha de penjar a darrere la porta perquè... I el grèvol, no, has de fer un petó amb la teva parella. Tant si vols com si no. Si te l'estimes o no, si te l'estimes també. Com va això, a veure? Si no te l'estimes també, eh? Clar, perquè s'arreglin les coses. I si te l'estimes, doncs perquè tot vagi millor encara. Això tu has de... No, però la gent ja ho sap. Sí, ho has de posar darrere la porta. Però això t'ho poses... Perquè aquí hi ha eucaliptus també, ja. Sí, exacte. I després, l'any següent... Però què volies explicar-ho? Ah, mira que bonic, mira per un altre. Ah? Que suavet que ets. Ara t'ha agradat, Marina, ara t'ha agradat, això. Què volies explicar? Que diu, expliquem-ho bé. No, l'amistat. Clar, sí, l'amistat. Mira, però l'amistat és una cosa que amb la Marina... La Marina té una cosa que et diu les coses boniques. Que molta gent... Sí, et diu les coses boniques. Sí. Passa que els àudios de 10 minuts... Que són fantàstics. Que són fantàstics. Àngel, comences allà, Àngel, escolta'm, que no sé què. Llavors et comença a dir coses molt boniques i molt sinceres. I això jo crec que és una cosa que hauríem de fer més els humans, no? Perquè sempre que estem allà, tal... I ella, doncs, un dia et veu en algun lloc... Hi ha una frase de la Marina que diu que és les flors en vida. Això m'ho deia la meva mare, el se'l sigui. Pues fillet, fillet, les flors, porta-me-les ara, no al cementiri. Clar, i això ho he après jo, i s'han de dir les coses. Veus? Mira, tu em portes les flors ara que estic viva. Sí. No m'ho portis quan estigui morta, que no m'enteraré de res. De res. Encara que algú em trucarà per preguntar-me què penso d'allò. Això ja m'ha passat. Morta? Morta. Ah, sí? L'Àngel és un amic que avui ha vingut, però tenim una segona persona que també ens ha acompanyat. Àngel, seu aquí? Sí, jo sé que aquí. Perquè avui hem volgut convidar també una altra amiga de la Marina, que té una vida completament diferent de la de l'Àngel, però que l'Àngel li encantarà conèixer, també hem de dir. És la primera vegada que trepitja un plató de televisió. De fet, ella no ha vist mai la televisió. No, perquè ara mateix, quan estàvem a fora, que estàvem al trenet... Ah, l'ha vist. No, clar, ella m'ha vist allà i jo estava al trenet. Llavors he sortit un moment, perquè m'han fet un plano, com que la Marina estava parlant i jo sortia, i he tornat a entrar, i llavors ella s'ha quedat com dient, però si tu estaves aquí fa un moment... Com és que estaves dins la televisió? Com és que estaves allà i ja estàs aquí? És una monja. Sí. Una monja eremita. Eremita. Que fa 45 anys va decidir anar-se'n a viure sola al mig del bosc. Amb tots vostès, Montserrat Domingo. Però si no ho saps, si no ho saps que està aquí, si no ho saps... Sí, no... Què tal, Montserrat? Montserrat. Com estàs? Bé, molt bé. Sorpresa. Sorpresa. Que bonic que estiguis aquí. Imagino que... O sigui, les sensacions que tens ara... Aquí. Montserrat, quines són? Les sensacions que tens ara? Com? Quines sensacions tens ara? Res, sóc aquí. Bé, moltes coses, però bé... S'ha de viure el moment. I ara és això, no? Em deixeu 5 minuts per la publicitat i ara tornem aquí a Col·lapse. Fins ara. És molt tard, són hores tardes. Som a Col·lapse TV3 amb Marina Rossell, amb la Montserrat Domingo i amb l'Àngel Llàcer. La Montserrat, que és una monja, com dèiem... Qui és? Eremita. Eremita? Soc monja, sí. Explica'ns, Marina, qui és. Ella és monja. Sí. Eremita o ermitana, i fa 40 i pico d'anys, 45, que viu a dalt de tot de la muntanya de Montsant, que de seguida està dit, Àngel? Nosaltres que vivim en aquest món frenètic, viu allí, i visita malalts, sola, resa per nosaltres, algú ha de resar. No tot ha de ser les discoteques, ni algú. Hi ha d'haver un equilibri, nens. Hi ha d'haver un balanç a la vida. Ella fa silenci, resa pel món, resa per nosaltres, acompanya malalts, coneix perfectament totes les plantes del seu entorn i està a Instagram, i cada dia nit a Instagram, envia un pensament que és meravellós,
Montserrat Domingo, un pensament, a l'Instagram, també té Twitter, i fa 45 anys que viu allí, en plena muntanya, sola. L'any 77, Montserrat, vostè vas decidir anar a viure allà. Com? L'any 77. El 77 vaig anar a l'ermita, sí, vaig fer una opció de solitud. Ara ve molta gent, però bé, penso que quan un fa una opció, almenys els primers anys ja de... Bueno, és que tampoc no venia ningú, perquè quedava desplaçat, la gent no tenia cotxe, el camí tampoc no estava massa bé, i bé, és una opció. Però com menjava? Què menjava? Coses del bosc? No, o sigui, un lloc que és sec, molta pedra... No, no, jo treballava. I qui li bordava el menjar? Ah, anava a comprar. Anava a comprar. Baixava al poble a buscar-lo. Clar. Ah, i a quant n'estava el poble? Doncs uns 4 i pico de quilòmetres. Amb 200 de desnivell. I llavors anava a dormir allà, sense calefacció, sense res? No vivia. Ni aigua? Home, clar, tenia una estufa. Ah, una estufa. El que no tinc encara és aigua corrent. Però si estufa necessites... Són tan pobres, dius del menjar, que hem de menjar. És que som tan pobres que necessitem menjar. Si no, què passa? Que ens morim. Doncs... I clar, d'alguna manera vas a buscar l'essencial. Jo com a monja vaig fer una opció de solitud, però clar, per estimar tothom. Però això ja ho pensava de petita. Es va aïllar per estimar tothom? Sí, quan a mi em va sortir, em va semblar que havia de fer l'opció de solitud, doncs era per això. Vols estimar tothom, vaig sentir bèstia a viure sola. Clar, primer dius, quina contradicció, no? Anar a viure sola per estimar tothom. Però és veritat. Però llavors estima tothom. Jo vull estimar tothom. Em vaig aprenent. Però per estimar ha de conèixer, no? Bé, es pot estimar des de la distància. Sense conèixer què estima. En la pregària, clar, jo parlo a nivell de fe. Sí. En la pregària arriba, no arribo jo, no jo, que sóc limitada. Déu, ell, el tot, l'absolut, com vulgueu dir-li, arriba als altres. Tothom que ve els dic, pregaré per vosaltres. No, no pregunto, només hi pregaré per vosaltres, encara que no conegui. Però sé que hi som presents i que ell arribarà. Clar, la solitud també et porta molt a pensar en gent que viuen sols o moren sols. Però i vostè s'ha sentit sola alguna vegada? Mai. Jo és que... Bé, va ser un canvi... Un canvi. Estem aquí dient col·lapse, però les persones també a vegades ens col·lapsem. A l'anar a viure sola, per una banda vaig sentir com si m'enterrava en vida. I això que era una opció que jo feia, no? Però per altra banda, estava vivint, i estic vivint, el que em sembla que he de fer, que he de viure. Potser costa una mica d'entendre, eh? Però les persones som així, tenim el dia i la nit. El silenci i el soroll. I vostè busca la felicitat? Com? Busca la felicitat? És feliç o no? Jo busco estimar. No hi penso. Jo vull estimar. No he anat a viure sola. Al principi va tardar molts anys a vindre gent. Però em preguntaven, has vingut aquí per trobar Déu? No em calia. A l'hospital trobava Déu amb els malalts. Has vingut per trobar-te tu? Tampoc. Sempre vas canviant, no? Jo penso que quan vaig anar a ara, vas canviant. Però tots, eh?
Clar, però és una opció que segurament fa por, no?, d'entrada, no? Si haguéssim d'anar a viure sols allà... Home, és l'última ermitana que queda a Catalunya, un home queda, oi? No, no, ara som més gent. Quants sou ara? Això anava a dir, potser 6 o 7. Però vostè és la més gran. 6 o 7. Bueno, soc gran perquè fa molts anys que hi soc. Però aquella zona només... Ara, no, a Tarragona som ja... Quants sou? És que ara 7 o 8. Ara dues més ermitans, un ermità, ermitanes... I no ha tingut mai telèfon? Sí, des que tinc electricitat, que fa 14 anys, doncs tinc telèfon. Mòbil. I la truca algú? Ara mòbil, després. Primer tenia un telèfon... I té família? Com? Té família? Què fa? Si tens família. Sí, clar. Hi havia els meus pares quan jo vaig fer l'opció. I germans? Però ho entenien molt bé. Clar, és una opció religiosa, però el que em sembla a mi que més és el sentit aquest espiritual, que es va perdent una mica en les persones, eh? Clar, dintre de la religió o religions també hi ha el sentit espiritual, però si un diu jo no soc de cap religió, però el sentit espiritual el portem dins. Sí, sí. És innat en nosaltres. I potser és el que... Jo, des d'allà, no?, veig que es perd una mica. Aquest sentit que portem dins. I vostè resa cada dia? Jo tinc uns horaris de pregària. Quins horaris són? Bé, m'aixeco aviat. A quina hora? Digues l'hora. Bé, ara l'hivern una mica més tard, entre 6 i 6:45. Sí. Aleshores, resa. Igual que tu. Reso. Igual que tu. Que et lleves. Sí, sí. Reso fins a les 8. Qui s'aixeca a les 5? Molta gent. És que no és res extraordinari. Hi ha molta gent que s'aixeca aviat per anar a treballar. Marina, em sorprèn molt, perquè hem portat avui dues persones que són amigues teves, que t'expliquen, i són dues persones molt diferents. Sí. Tu ets això, aquesta barreja. Sí, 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 sí. A mi ella me la va presentar la filla de la Neus Català, la Margarita, perquè ella allí organitza també... trobades i va fer un homenatge a la Neus. No organitzo. Fèiem un concert i l'últim el vam dedicar a la Català, a la Neus. Però sí, sí, m'identifico. Per mi són dues persones iguals. Vosaltres dos i elles sou iguals. Sí, també és veritat que si rasquem una mica... Per mi teniu una ètica, teniu uns valors que els podeu compartir amb ella. No sou tan diferents. Però és que valors n'en té tothom. Sí, clar. Però jo per estimar no necessito conèixer que estimo, eh? Però ella t'ho diu d'una manera metafòrica, nen, eh? Que tu... Que no siguis tan terrenal, Àngel Llàcer. No, però quan dic... Estimar vol dir... Què vol dir estimar? A veure, explica'ns-ho bé. Què vol dir estimar? Pensar en l'altre, no? Pensar i fer el que sigui. Fer el que sigui. Jo no puc tancar portes allà on visc. Bé, anava a dir casa on visc. Que no és casa meva. És una ermita, tu l'has vist? Sí, sí. És una ermita dalt de tot, de la muntanya. Però no puc tancar portes. No, no, no. Però vostè qui l'estima? A tothom. Vull estimar. No, però a vostè qui l'estima? Se sent estimada per algú? Sí. És igual. Àngel. Sí. A veure, fas les coses, perdona. No. No. A veure, a l'hospital, per exemple... Hi havia un malalt que s'ho passava molt malament i quan marxava és que no tenien agraïment, no sabien com agrair-ho. Quan fas una opció de solitud no esperes que t'agraeixin, que t'ho fan, que t'agraeixen, però no esperes res, vols estimar per estimar i això et porta a viure... amb una unitat, ve algú, no passa res, ve algú. Doncs les persones per mi és el més important. Clar, però això també et porta la pregària, un temps de pregària, que pregària hauria de ser tot el dia, ara, ara. Ara és temps de pregària. Podem pregar? Per mi, sí, però has de ser pregària, no només pregar. Ja. L'has de viure, d'alguna manera. Pregària. 45 anys. Clar, però això... 45 anys, viurien així. Llavors això s'allarga. Però això ho podem ser tots. Tots podem ser pregària.
Claro. Però s'hi ha de dedicar un temps, penso jo. El que no podem estar tot el dia anant aquí i allà... Almenys un dia a la setmana, 10 minuts. A pensar. I a vegades ha vingut dones i homes que diuen és que arribo a casa cansada, em dutxo, uf, i a posar la rentadora, anar a fer els llits, anar a fer el sopar, ta-ta-ta. Per què no seus una mica? 5 minuts. O és que començo a pensar, val, un dia, dos dies, 15 dies, potser estaràs pensant, oh, és que tinc el sopar, i aquí estic perdent el temps. Però si aguantes aquests dies, després veuràs que tu actues i fas les coses d'una altra manera i la teva família o el que tinguis al voltant ho agrairà. I vostè... Passa que és per... No ho diuen mai, clar. No ho entenc, l'Àngel. Sí que ho entén. Però... És que dona la impressió... Però és exemplar, no? La dignitat... És que la pregària hi ha moltes formes de pregària. Ah, sí, sí. Un pot fer meditació, un pot fer ioga, un pot fer... Però lo important és que no ens parem. I aleshores a vostè ningú li cau malament? Pues no. El Putin és que la primera que caig malament sóc jo, que he de demanar perdó que no faig les coses com deuria. Jo no puc acusar ningú, perquè jo sóc la primera que no faig les coses com voldria. Sant Pau ja ho diu, faig el mal que no vull i el bé que vull no el faig. Clar, l'Evangeli si es llegeix a poc i una cosa, vas aprenent. El que passa que és això, s'ha de... Cada nit, abans d'anar-me'n a dormir, llegeixo l'Evangeli del dia següent. Hi ha dies que no em diu res, sembla estrany, eh? Però altres dies sí. Bueno, i això que el llegeixes molt, la Bíblia potser en 2 anys me la llegeixo sencera. Que ho entenc? No. Però és que ara volem veure... Tot el que fem volem veure el fruit, ja. Ja. Sí. Impetuosos. Però bueno, anava una mica per aquí, que la pregària et porta a una unitat. Ara sóc aquí, doncs sóc aquí, a viure aquest moment. Que potser trobes una mica estranya, que no veus l'escala, que tampoc no veus gaire, que estàs una mica sorda. Doncs sí. Però clar, et porta a viure-ho tot com una unitat. La pregària al matí, al vespre... Clar, sempre que truquen a la porta, obro. Si és a l'estona de pregària, obro. Perquè penso que potser algú s'ha trencat el braç, perquè ha passat alguna vegada. Però si venen per passar el rato, els dic, perdoneu, ara estic, és l'hora de pregària, l'estona de pregària. Si voleu vindre després, parlarem. Una altra cosa és una urgència d'una persona que vol parlar per un problema, que llavors ho deixes tot. I si són les 2 de la nit, les 2 de la nit. Però van a vostè. Àngel, rendeix-te. No, que, sí, escolta, no. Però si jo l'entenc perfectament, jo ho pregunto, perquè la gent a casa seva... Et sorprèn, no? No, però sí, estic encantat. Una eremita, nen. Clar, i llavors la gent va a veure l'expressament. Clar, per... La gent va anar a la muntanya, la gent surt molt, ara. Llavors diuen, ai, mira, allà viu ella, llavors piquen... Quan vaig anar allà, la gent no tenia cotxe. El transport públic tampoc no és que n'hi hagi massa. Amb aquell racó. I la gent no venia, clar, la gent és que ara surt a tot arreu. Per la pandèmia, el 20, és que a tot arreu hi havia gent. Marxaven uns, arribaven els altres, però bé, si necessiteu alguna cosa, demaneu. Montserrat. Moltes gràcies per venir avui a Col·lapse. Excepcional, eh? Excepcional. Les vostres caretes. No, i vostès excepcional també. El que deia també a Montserrat. Gràcies, eh? I gràcies també a l'Àngel. Gràcies. Ai, bona mare, eh? Sí. I gràcies també a la Marina. Marina, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, amics. Gràcies, Àngel. Gràcies. Gràcies a tu. Adéu. Gràcies a tu, amics. Gràcies per tot.